per haver-hi volgut. Avui ens trobem aquí després de 2 anys i és un concert una mica especial, no? I bé, esperem que podeu gaudir. Estem una mica nerviosos, oi que sí? Una miqueta. Però anirà molt bé, l'assaig ha sortit súper i jo penso que tots i totes gaudirem molt d'aquest concert. Molta sort a tots i totes i endavant l'espectacle. Imagineu un poble petit, amb casetes envoltades de camps d'arròs i de boscos d'arbres gegants, amb una petita escola i un hospital, on les persones es recuperen de les seves malalties envoltades de natura. A un poble com aquest va arribar la Mei, una nena de 4 anys, amb la seva germana Satsuki, de 10 anys, i el seu pare, la família Kusakabe. Havien comprat una casa per estar més a prop de la seva mare, que es recuperava d'una malaltia a l'hospital del poble. Van arribar amb la furgoneta carregada fins a dalt per un camí de terra, molt contents per descobrir com seria la nova casa i per tenir la possibilitat de visitar la seva mare més sovint del que ho podien fer vivint a la ciutat. Abans d'arribar a casa seva van saludar la família de la casa del costat. Era una granja on vivia un nen que es deia Kanta amb els seus pares i la seva àvia Nani.
En arribar a la casa van veure que era gran i molt maca, tot i que estava una mica deixada perquè feia molt de temps que no hi vivia ningú. Tenia un jardí molt gran i estava envoltada de boscos amb arbres gegants, per on passava un petit rierol amb peixets de colors. El lloc era preciós i les nenes es divertien explorant. Tot jugant, van arribar a la part del darrere on hi havia un pou cobert i l'entrada posterior. Amb compte, la Satsuki va obrir la porta i de sobte una gran quantitat de boletes negres van desaparèixer entre les fustes de les parets i al terra. Eren els conillets de la pols. Amb una mica de por, la Mei i la Satsuki van començar a investigar per les diferents estances de la casa. Van trobar el lavabo amb una gran banyera i les escales que portaven al pis de dalt. Amb compte van anar obrint totes les portes de les habitacions i en una d'elles la Mei va agafar un conillet de la pols i va baixar corrents per les escales per ensenyar-li al seu pare. A la planta baixa hi havia la Nani, la veïna, que els havia portat al dinar. I quan la Mei volia mostrar-li el conillet de la pols que havia capturat i que portava les seves mans tancades, van veure que havia desaparegut i li havia deixat les mans tacades de pols negra. La Nani els va explicar que els conillets de la pols viuen a les cases deshabitades, però que quan estiguessin ben instal·lats segur que marxarien i no tornarien mai més.
Van passar el dia col·locant les coses que portaven a les caixes i netejant la casa amb aigua que treien del pou. Va caure la nit i la Satsuki va sortir al jardí a buscar llenya per a la llar de foc. Fora feia molt vent i li costava una mica, però al final ho va aconseguir. Estaven molt cansats i bruts. Era hora de banyar-se i anar a dormir. Era la seva primera nit a la casa nova. Mentre es banyaven, els conillets de la pols anaven sortint entre les fustes de les parets i per la xemeneia. S'enlairaven i desapareixien en la negra nit. La família Kusakabe ja estava instal·lada i dormien tots junts a la mateixa habitació, mentre a l'exterior el vent feia moure les branques i les fulles dels arbres gegants.
dia següent feia un sol radiant. Els tres van anar en bicicleta a visitar la mare a l'hospital. Pel camí van saludar la nani i el canta, que estaven treballant al camp, i els hi van fer ganyotes. L'hospital era molt maco i estava envoltat per un jardí i per boscos. En veure la mare es van posar molt contents perquè s'estava recuperant bé i aviat podria estar amb ells a casa. Van passar la tarda rient i explicant-se històries. El dia següent la Satsuki va anar a l'escola i la Mei es va quedar a casa amb el seu pare perquè encara era petita. Es va passar el matí jugant al jardí mentre el seu pare treballava dintre de la casa envoltat de papers. De sobte, la Mei va trobar un gla entre l'herba. Uns metres més enllà en va veure un altre i una mica més enllà un altre més. Era un caminet de glans. Quan ja estava molt a prop de l'entrada al bosc, va veure una criatura petita i molt estranya. La va seguir endinsant-se al bosc per un petit cau que havia fet sota els matolls. La Mei va perdre el rastre de la petita criatura, però de cop i volta va sentir un soroll i va veure que hi havia un altre d'aquests animalons de color blau. Va decidir seguir-los. Ella no ho sabia, però aquests éssers es diuen Totoro.
Seguint els Totoro petits, la Mei va caure per un forat que hi havia al tronc d'un dels arbres gegants. Era una cova secreta. El lloc era ple d'una verda capa de gespa que ho tapava tot. A la part superior hi havia una escletxa per on hi entrava el sol. En un forat va descobrir uns peus molt grans. La Mei va atrevir-se a mirar-hi a dins. Era un d'aquells estranys animals, però aquest era molt gran, molt més gran que la Mei. La nena, encuriosida, va seure a sobre de la gran panxa d'aquest Totoro gegant. El Totoro mig adormit va obrir els ulls una mica i va veure la Mei, però es va tornar a tancar i va seguir dormint com si res. La nena va decidir jugar una mica i li va fer pessigolles al nas. Al Totoro li va venir un enorme esternut que va fer que la Mei sortís volant pels aires. Finalment, la Mei va tornar a pujar a la gran panxa del Totoro i els dos es van quedar adormits. Aquella mateixa tarda, quan la Satsuki va tornar de l'escola, la Mei no hi era. Va esperar fins que el seu pare tornés a treballar per dir-li, i va ser llavors quan els dos junts, preocupats, la van buscar pel jardí i pel bosc, fins que la van trobar dormida. No hi havia ni rastre dels Totoro. La Mei els va explicar que havia trobat uns éssers fantàstics al bosc. El seu pare i la seva germana li van dir que ells també els volien veure, i els tres van anar corrent a l'arbre gegant que tenia el forat per on havia caigut la nena. Però el forat havia desaparegut i no podien arribar on estaven els Totoro. Així que van decidir tornar a casa i buscar-los un altre dia.
L'endemà, el pare havia d'anar a la ciutat per coses de feina i la May va demanar anar a l'escola de la seva germana a passar el dia. Quan va acabar l'escola i havien de tornar a casa, va començar a ploure. Al principi molt fluixet, però de seguida va començar a caure un aiguat. Les nenes es van refugiar en unes cabanes que van trobar pel camí. En Canta, el veí, les va veure i els va oferir el seu paraigua perquè poguessin tornar a casa sense mullar-se. Quan van arribar a casa, el seu pare encara no hi era i van decidir menjar una mica i anar a casa de la Nani i el Canta a tornar el paraigua que els havia deixat el nen. També van agafar-ne un de gran per quan el pare tornés amb l'autobús i el van anar a esperar a la parada. Encara estava plovent molt. Van passar alguns busos, però en cap d'ells arribava el seu pare. Ja s'havia fet fins i tot de nit i la May començava a tenir son. De sobte, la Satsuki va veure que arribava algú en l'espessor de la nit. Quan el va tenir al costat, va veure que era l'ésser fantàstic que havia vist la seva germana el dia anterior. Sí, era el Totoro gran que s'estava mullant sota la pluja i esperava amb elles l'autobús. La Satsuki va decidir deixar-li un dels paraigües que portava i el Totoro, agraït, li va regalar un paquet embolicat amb unes fulles d'arbre. De lluny van veure les llums d'un altre autobús, però no era l'autobús que elles esperaven. Aquest tenia forma de gat. El gatbús, amb un enorme somriure, va obrir la porta i el Totoro gran hi va pujar i va marxar. El següent bus que va arribar era el que portava el seu pare. Ja no plovia i els tres van tornar a casa caminant.
Van passar els dies i va arribar l'estiu. Les nenes ja havien obert el paquet que els va regalar el Totoro gran. Van resultar ser unes llavors que les nenes van plantar al jardí. La May es passava els dies mirant si les llavors germinaven i creixia alguna planta, però res, no es veia cap canvi. Una nit van sentir sorolls al jardí mentre dormien. Les dues germanes van mirar per la finestra i van veure els 3 Totoro ballant a sobre de les llavors plantades. Les nenes van sortir corrent al jardí i, decidides, es van posar a ballar amb els Totoro. De cop i volta, les llavors van començar a créixer amb molta força i es van convertir en un arbre gegant com els que hi havia al bosc. En aquest moment, el Totoro gran va treure una baldufa gegant i la va fer girar a gran velocitat. Els 3 Totoro van pujar a sobre i les nenes van fer el mateix. De sobte la baldufa es va enlairar i tots van volar per sobre del poble i dels boscos. Aturant-se finalment a la branca més alta de l'arbre que acabava de néixer. El dia següent, les nenes van despertar màgicament al seu llit, com si no hagués passat res. Estranyades van sortir al jardí i van veure que l'arbre que havia nascut de la dansa dels Totoro havia desaparegut, però a canvi, les llavors que havien plantat havien començat a germinar. Algunes d'elles ja tenien fins i tot una tija i fulles. A la tarda van passar l'estona a casa de la nani mentre el pare treballava. De cop i volta, en Kanta va arribar corrent amb una carta a la mà que li acabava de donar el carter. Era de l'hospital. Com que el pare no hi era, les dues nenes van decidir obrir-la. No podien esperar per saber si era alguna notícia important sobre la seva mare. Malauradament, la carta deia que truquessin el més aviat possible a l'hospital. La Satsuki va trucar al seu pare a la feina per explicar-li el que acabaven de llegir, que la mare no es trobava bé i que encara no podria tornar a casa. Quan la May va escoltar això, va enfadar-se i es va escapar per anar fins a l'hospital a veure-la.
La Satsuki i el Kant es van posar a buscar la Mei. Van preguntar a tothom que es trobaven pels camins si l'havien vist. Ningú no en sabia res. Aleshores, tota la gent del poble es va organitzar per buscar-la. La cridaven «Mei! Mei!». Tanmateix, la Mei no apareixia. No hi havia manera de trobar-la. En arribar la nit i sense llum, la gent del poble va decidir deixar-la de buscar i continuar quan sortís el sol. Però la Satsuki de sobte va tenir una idea i va marxar corrents al bosc sense dir res. Ho tenia decidit. Demanaria ajuda al gran Totoro. Va entrar al bosc i el va cridar amb totes les seves forces. Totoro! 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 Quan s'acostava a l'arbre gegant del bosc, aquell on la Mei va caure la primera vegada que va veure en Totoro, s'hi va llançar dins i se'l va trobar dormint plàcidament.
Plorant, la Satsuki li va explicar al Totoro que la Mei s'havia perdut i li va demanar ajuda per trobar-la. El Totoro, amb un somriure, la va abraçar tendrament i va cridar molt fort. Amb la Satsuki en braços es va enfilar fins a la part més alta de l'arbre més gran i va tornar a cridar encara amb més força. A l'instant va aparèixer el gat bus i la Satsuki va entrar-hi a dins. La porta del gat bus es va tancar i en Totoro es va quedar a l'arbre gegant. La Satsuki, dins del gat màgic, va començar a volar pels aires buscant la Mei. La van trobar asseguda, amb molta por al costat d'una estàtua que hi havia en un camí. La Satsuki va baixar del gat bus i les dues nenes es van abraçar molt contentes. Abans que marxés, li van demanar al gat si les podia portar a veure la seva mare. El gat va dir que sí i les dues germanes van entrar-hi i van posar rumb a l'hospital.
espero que us hagi agradat. Vull felicitar aquests cantaires que tenim aquí, les cantaires. Un aplaudiment molt fort per ells, que són els protagonistes d'avui. Moltes gràcies, que han treballat molt fort amb els seus mestres. Agrair també a la taula de so i als llums, que sense ells tampoc no seria possible això. Un aplaudiment ben fort a aquests superactors i actrius que tenim aquí. També vull agrair a tots els mestres, tutors que no es veuen aquí però estan al darrere d'aquest projecte també ajudant-nos el dia a dia a l'escola. Per tots ells també un fort aplaudiment a tots els mestres. També vull agrair el suport dels serveis educatius del Baix Llobregat, també, que sempre confien en nosaltres, en aquest projecte, i ens estan aquí ajudant a fer fotos i després ens